Doncs sent tot un referent en el sector de la perruqueria i de la imatge personal, Josep Pons, aquesta marca i la seva persona, té cursos de formació presencial en assessoria d'imatge personal i corporativa, perruqueria, estètica i molt més. Però, centrant-nos en aquests cursos, com enfoque en un moment en què hi ha tanta competència, com els enfoque, Josep, per diferenciar-te? Molt fàcil, Josep Àngel, molt fàcil el concepte i, diguéssim, la forma d'aconseguir-ho. Ara, aconseguir-ho, com tot, requereix molta dedicació, molt d'esforç, molta voluntat, molta constància i aprendre sempre dels millors. I sempre ser conscient que podem millorar. El que marca la gran diferència en quant a la competència és el valor afegit. El valor afegit, què vol dir? No solament que et tallin el cabell, que et pentinin, que et tenyeixin, que et facin un moldejat, un